Vintaxeros, una altra vegada a Vilafranca del Penedès, i venim a trobar Pinord, segurament una marca que tots vosaltres coneixeu. Hem vist ara un conillet, no?, que passava per aquí. Un dels bastants que hi ha. I per què? Per què n'hi ha conills aquí? Perquè forma part de la natura, forma part de l'entorn, i això em dona la sensació de que quan vas a una finca i comences a veure conills, comences a veure perdius, tot tipus d'ocells, insectes, papallonetes, doncs això realment és el que més es pot apreciar quan estem parlant d'una finca ecològica. Això, transformat a la realitat, doncs són unes coses que es poden palpar. No són paraules, són fets. I una de les proves més significants doncs, és aquest conillet que acabeu de veure. Ara estem de l'altre cantó de la finca. Hem vingut a veure vinyes velles, diguem, no? Exacte. Parellada vella i tal, i sobretot, que anem ara caminant, una parcel·la de xarel·lo. Parcel·la de xarel·lo. De 60 anys. 60 anys de xarel·lo. 60-65. Del que es fa un monovarietal, no? Un monovarietal que és de l'ecològic, que es diu Més Natura. És el que dèiem, no? És a dir, si tu tens un bon vi, un bon raïm, després aconsegueixes un bon vi, i aquest és el cas. És a dir, tenim unes vinyes velles, ben elaborades, aconseguim un bon blanc de blancs i més de xarel·lo. Aromàticament, no? Dona una expressió extraordinària. A veure, s'està estudiant molt el xarel·lo i trobo que és una varietat que per si sola dona moltíssim. Llavors, per això hem apostat per fer un vi blanc només 100%. I a més, això és un raïm típic del Prat. Exacte. I aquí tenim un raïm que s'ha arrelat al país, no? Que hem estat a les vinyes també. A més, que has de l'homenatge a Mireia, que està darrere cap. I té un raïm que no és pas aquí, no? Gewürztraminer, no? Mai sabut. Està molt ben arrelat a les nostres vinyes. Els agrada molt les vinyes de muntanyans. Al Moscat el que intentem és que conservi tot aquell aroma del raïm propi. O sigui, amb la primera olor ja has notat que és aquella olor típica del moscatell. Hi ha algú que no li sona aquest nom, Châteldon, l'ermita de Muntanyan, que és la finca, el Cabernet, precisament on vam estar a la vinya. Es buscava abans potser de trobar-hi més la barrica, aquella que dèiem, de trobar més barrica, però cada cop intentem també potenciar molt l'aroma de fruita i que hi hagi un bon equilibri. Quants anys d'història té això? Bueno, la Mireia és la quarta generació, és a dir, que ja fa dies que ens movem enmig de les vinyes i enmig de les barriques. Abans parlàvem d'uns blancs de 14 graus i avui en dia busquem vins més lleugers. Per què? Perquè el dia a dia ens fa menjar més lleuger, no tenim tant de temps per fer unes sobretaules o uns àpats que puguem estar 3 hores dinant, sinó que potser dinem, volem acompanyar aquell plat amb un bon vi, però volem aixecar-nos a la taula, poder anar a treballar tota la tarda i per tant busquem un vi que no sigui tan pesat, més lleuger, amb menys alcohol i més afruitat.